En un regne molt llunyà vivia una jove princesa que tenia un somni. Volia aprendre l'art de la cavalleria per poder defensar així el seu poble. Pare, vull ser cavaller! Filla meva, això és impossible. Tu ets una noia i les noies no poden ser cavaller. Però papa, és el meu somni! He dit que no. Cap filla meva serà mai un cavaller del regne. La princesa se'n va anar plorant molt trista pels jardins del palau. Quan un cavaller que passejava per allà va escoltar el seu plor. Princesa, què et passa? Preguntà el cavaller, molt preocupat. Veuràs, jo vull ser cavaller, com tu, però el meu pare no em deixa. El cavaller es va quedar una estona consolant a la princesa, fins que per fi va trobar una solució. Ja ho tinc, princesa. Si vols, jo et puc ensenyar l'art de la cavalleria. Això sí, que no ho sàpiga el teu pare, perquè em tallaria el cap. Em sembla una idea genial. Cada tarda, a les 5, ens podem trobar rere el bosc del castell. I així ningú ens veurà. Durant mesos, la princesa va estar practicant les seves habilitats amb l'espasa. Totes les tardes, fins i tot quan plovia, el cavaller i la princesa entrenaven. De cop, un drac ferotge va arribar al regne. Tenia tothom atemoritzat perquè menjava tot allò que trobava al seu pas. Llavors, el rei va dir: El cavaller que aconsegueixi matar el drac, li concediré el que ell vulgui. Doncs, tots els cavallers de la cort, un rere l'altre, van intentar matar el drac, però ningú d'ells ho va aconseguir. Fins que un dia, un cavaller desconegut s'enfrontà a la temible bèstia i va aconseguir acabar amb ella. El rei, molt agraït, va citar el jove cavaller per donar-li les gràcies. I bé, noi, ens diràs qui ets? Per poder-te donar les gràcies com et mereixes? Llavors, el cavaller es va treure l'armadura i va aparèixer la jove princesa. Tu? Pare, com tu vas dir, el que aconsegueixi matar el drac tindrà allò que més vulgui. Així que jo vull ser cavaller. Però, filla meva, tu no pots ser un cavaller. Ets una noia i les noies no lluiten a les guerres. No t'ho concediré pas. Mai una filla meva serà cavaller. La princesa es va girar cara al poble i després es va girar de nou cara al seu pare. Tu vas dir, davant del nostre poble, que qui matés el drac tindria tot el que volgués. Així que ara no pots negar-te. Jo el que vull és ser cavaller. El rei es va donar compte que la seva filla tenia raó i li va concedir a la princesa que formés part dels cavallers de la cort. I així, en aquest regne, ja no hi va haver mai més jocs ni treballs només de nois, ni jocs i treballs només de noies, sinó que tothom tenia la llibertat per fer allò que més li agradava, sense importar el gènere ni el sexe.